L'altre tema que s'ha aprovat és una modificació de crèdit de 26.000 euros per a fer una actuació de conservació de les llacunes, que sabeu que estan en el nostre parc del riu, i que això se va fer per la Confederació, per aquell projecte inicial, i que les llacunes s'han omplit de vegetació i això s'ha de tornar a limpiar. Els tècnics aconsellen que siga ara, en l'otoño, quan se faci, i per això avui s'ha aprovat destinar 26.000 euros per fer aquesta actuació, que la farà Traxa.